El meu nom és Francesc Granada i sóc el president del Consell Rector de la cooperativa Nou Patufet. L'escola Nou Patufet neix l'any 2015 arrel del tancament de l'empresa que hi havia anteriorment, que era l'escola Patufet. Arrel d'aquest tancament, les persones treballadores de Patufet volen seguir amb els seus llocs de treball o volen generar nous llocs de treball i seguir portant una escola, i la millor manera que troben és la creació d'una cooperativa de treball. Per tant, totes les persones treballadores de la cooperativa són o han d'acabar sent sòcies de la pròpia cooperativa. L'escola és una escola familiar i de proximitat d'una sola línia i instaurada al barri de Gràcia de Barcelona. Si l'escola no estigués aquí, la nostra manera de fer i funcionar seria absolutament diferent. Per tant, nosaltres entenem que una escola forma part de l'entorn més proper en el qual hi està, i no són 4 parets tancades, sinó que surt i s'obre el barri. Perquè nosaltres entenem que fer barri és fer ciutat i és fer país. Una escola cooperativa, l'única cosa que té diferent d'altre tipus d'escola és qui és la titularitat. En aquest cas, com a escola cooperativa, la titularitat de l'escola recau en una empresa d'economia social que està articulada en format cooperatiu. I què aporta això tant a la comunitat com a l'alumnat, com el fet de ser una escola cooperativa? Doncs la qüestió és que els valors que té inherents al format cooperatiu queden totalment impregnats amb qualsevol cosa que es fa del dia a dia. Per tant, no és un fet impostat de dir hem de treballar tota una sèrie de valors que en general totes les escoles treballen, sinó que aquests valors són inherents al format empresarial que té present el bé comú, l'economia social i tot això. Per tant, aquí no cal buscar d'altres fonts que diuen ostres, com ho podem fer per implementar això, sinó que ja ve a dins de l'ADN del que és la pròpia cooperativa. I això és el que intentem transmetre tant a l'alumnat com a la nostra comunitat educativa, que és la que forma, en principi, tot el Nou Patufet. El Nou Patufet, com a cooperativa de treball, el que fa és s'organitza en format cooperativa i, per tant, el màxim òrgan de decisió és l'assemblea de la cooperativa, la qual delega en un consell rector, diguéssim, la gestió del dia a dia. Això seria, per entendre's, a nivell empresarial. Donat que la nostra empresa el que fa és gestionar una escola, per una altra banda tenim l'organització del que és una escola. Per tant, hi ha una direcció, un equip directiu, uns responsables de cadascuna de les etapes educatives. Nou Patufet és una escola d'una sola línia des de I3 fins a quart d'ESO. Aleshores, com desenvolupem nosaltres el nostre projecte educatiu? Nosaltres tenim clarament diferenciat el que seria el treball per ambients, el treball per racons i el treball per projectes, que impregna el que seria tota la nostra escolarització, des de I3 fins a quart d'ESO, perquè entenem que és aquest treball globalitzat el que ens permet donar-li el vernís aquest que comentàvem dels valors cooperatius per aconseguir que el nostre jovent sigui un jovent crític. Nosaltres tenim clarament definits, diguéssim, 4 eixos, que seria l'eix feminista, l'eix dels objectius de desenvolupament sostenible, el món sostenible i el territori. Perquè entenem que si aquestes 4 columnes que comentava impregnen totes les nostres activitats acadèmiques, estarem fent allò que nosaltres sempre pensem del per què nosaltres estem aquí, quin és el nostre servei cap a la societat i quin tipus d'alumnat volem que surti. Participar en l'Observatori per la Transformació Social, per nosaltres, per Nou Patufet, és absolutament imprescindible. Nosaltres, a partir del nostre naixement, i he dit que som relativament joves, ara fa 8 anys que actuem, i dins d'aquests 8 anys hem hagut de viure una pandèmia. Tots, si recordem una mica aquells moments que ara semblen molt llunyans, el que vam viure és una explosió de suport, d'unió, de priorització del bé comú, d'ajudar l'altre, tot això. Que a poc, un cop s'ha acabat la pandèmia, sembla com que la goma que estirava això s'ha anat deixant anar i es torna una mica cada cop més, almenys des del meu punt de vista, una mica a l'individualisme.
I, per tant, es necessiten imperiosament organitzacions com aquesta per tal de poder seguir tibant, tenir presència en els mitjans, tenir presència a la societat. Nosaltres entenem per transformació social allò que molta gent es posa a la boca, però després és molt difícil realment actuar, que és senzillament una manera diferent de veure el món, que la priorització no siguin els valors econòmics, sinó que siguin les persones, que es prioritzi el bé comú, que es prioritzi el manteniment de la sostenibilitat i de l'entorn. Sap greu perquè encara li has de dir transformació social, i és perquè entenem, o almenys entenc jo, que és un camí que és molt llarg, que hem de picar molta pedra i que difícilment arribarem al final, però com més gent ajuntem i portem cap a la causa, creiem que el món serà molt millor, molt més just per tothom i, evidentment, tindrà un tema de sostenibilitat molt més llarg. Amb l'entorn educatiu, ajudar a la transformació social, des del meu punt de vista, és preservar aquelles escoles que són escoles cooperatives perquè són els garants de la transmissió directa d'aquests valors, dels valors del cooperativisme i d'aquest món o d'aquesta visió compartida de transformació social que es té des del cooperativisme i, per tant, això s'ha de preservar, però s'hauria de preservar com un tipus d'espècie en extinció. I, per l'altra banda, hauria d'haver-hi, amb escoles de negocis, escoles d'economia, etc., molta més presència d'organitzacions del tipus del sector de l'economia social, que sovint es veuen de manera residual en un punt. I, per tant, la gent que no té contacte amb la cooperativa, pel que sigui, perquè coneixen algú que treballa en una cooperativa, perquè han passat per una escola cooperativa, que encara hi ha molta part de la societat que aquest camí no l'ha transitat i no l'ha fet, doncs almenys que se n'adonin que hi ha altre tipus d'organitzacions que també són organitzacions econòmiques, que són empreses d'èxit i que, sobretot, que són un tipus d'empresa que posa la persona per davant del capital. I si volem aquesta transformació social, això és absolutament imprescindible. Un dels recursos més inspiradors quan nosaltres vam començar, almenys per mi, va ser el llibre Reinventant les organitzacions del Frederic Laloux, que fa un recorregut des de l'antiguitat fins al moment actual de com han anat evolucionant aquests models organitzatius. I, en el fons, comença amb models organitzatius de tipus molt jeràrquic i s'acaba que els models organitzatius funcionen més com a nuclis descentralitzats i com si fossin xarxes neuronals. A part d'això, nosaltres des del començament, com a cooperativa, intentem enxarxar-nos amb les màximes cooperatives que tinguem, ja siguin d'aquí de l'entorn més proper, per proveir-nos de serveis. Per exemple, nosaltres tenim tota la part que portem de contractes, de gestoria i tot això, ho fem amb una cooperativa, en aquest cas és Integral. Nosaltres, per exemple, no tenim cuina pròpia i el que fem és rebem, no li diem càtering, sinó que li diem cuina compartida amb una altra escola, que en aquest cas és una escola cooperativa que és Gravi, que cuinen per ells i també ens porten, diguéssim, el menjar. O, per exemple, d'aquí del barri de Gràcia també hem fet moltes col·laboracions amb Caltip, que és una altra cooperativa que té centres de treball, ajuda a la gent i ajuda a tirar endavant projectes, ja siguin en aquest cas cooperatius o no, però centrats sobretot en les persones, que no deixa de ser la part més important, centrar-nos en les persones.